Arenys de Mar, blanc de puntes blau de mar, indians i puntaires, les puntes i el mar, dos fets que marquen la història real i imaginària de la nostra vila. Una vila que neix allà el 1599, independitzant-se de Sant Martí d'Arenys de Munt, i que en pocs anys mostra una gran activitat econòmica a través del comerç per mar, la construcció de vaixells i, com no, les puntes. Un segle després, la documentació ens parla d'un comerciant arenyenc, Joan Clavell, que treballava en puntaires de Canet de Mar i Arenys de Mar. Són les primeres notícies que trobem sobre el negoci de les puntes, que al llarg dels segles donarà feina a moltes famílies d'Arenys de Mar. Dones que treballaven amb les puntes i comerciants que venien els seus productes a Europa i sobretot a Amèrica, transportades en vaixells que sortien des del port. A principis del segle XVIII, la derrota catalana enfront les tropes del rei Borbó inicien un període de crisi a tot el país. El conreu de la vinya, el comerç i l'activitat tèxtil seran el motor per sortir d'aquesta crisi. El Maresme s'omplirà de renders i puntaires. Famílies senceres es dedicaran al comerç amb puntes i moltes dones podran sostenir l'economia familiar fent-les. És el 1790 quan Francisco Alcalá Zamora, un funcionari de la cort, viatja per tota Catalunya realitzant uns informes per al rei Carles III. En arribar a Arenys de Mar, escriuen el seu informe. Se hacen blondas y encajes. Comercian en América y otros varios puertos de España y Europa, hasta Rusia. Se consideran 1.500 mujeres ocupadas en el trabajo de los encajes, regulándose su tal labor en 55.000 libras. La guerra del francès a principis del segle XIX no aturarà l'activitat puntaire i durant tot el segle Catalunya es converteix en un gran centre productor de puntes, en el qual destaquen el Baix Llobregat, on es fan les millors puntes negres, i el Maresme la punta blanca. Les puntaires catalanes seran capaces de realitzar perfectament tècniques franceses que podran vendre al mercat europeu i americà. És en aquests anys que al Maresme apareix una nova tècnica, el ret fi, fet amb cotó, que també rep el nom de punta d'Arenys. Del port d'Arenys de Mar surten metres i metres de punta. Molts d'aquests navegants es converteixen en comerciants, com els Cosso i Miquel Guri. Factura de una cajita de encajes de hilo, 2 mantones de hilo y 3 de seda negra que yo, Francisco Colomer y Esparragó, entrego a don Cayetano Solá, capitán del bergantín Ramoncito, para venderlas en Matanzas o donde tenga por conveniente, y por sus trabajos le cedo la mitad de los beneficios que resulten a la vuelta del viaje. Arenys de Mar, 12 de agosto de 1837. A finals del segle XIX, Marià Castells i Diumaró, procedent de Mataró, es casa amb Anna Maria Simón, filla d'una nissaga de renders. El matrimoni funda una de les cases de punta artesana més prestigioses de tota Catalunya, treballant en puntaires d'Arenys de Munt, Sant Vicenç de Montalt, Canet de Mar i Arenys de Mar. És en aquesta època que participaran en la realització d'un alba per al papa Lleó XIII. El 1906 mor Marià Castells. Els seus fills i la seva vídua es faran càrrec del negoci i realitzaran el mocador per al casament de la reina Victòria Eugènia i Alfons XIII. 2 puntaires de Sant Vicenç de Montalt faran el mocador sota la supervisió d'Anna Maria Simón. Els germans Marià i Joaquim Castells, al capdavant del negoci, renovaran els dissenys de puntes amb magnífiques propostes d'estil modernista. Gràcies a la seva feina, seran mereixedors de premis i realitzaran 3 peces per la Capella de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, unes estovalles d'altar, un alba i un roquet. La història verídica i la història imaginària es barregen. El poeta sabadellenc, Marià Ribot i Serra, amic del render Marià Castells, presenta als Jocs Florals de l'Ateneu Arenyenc, l'any 1885, el poema La puntaire, amb el qual guanya la flor natural. La història de l'Agnès, una puntaire que mor d'amor veient com el seu estimat, l'indià Pere Màrtir, l'abandona per una dona més rica, serà un gran èxit. Després vindran la novel·la de Clovis Aymeric, l'any 1926, i les obres de teatre amb el mite de la puntaire com a protagonista. De nou, el mar i les puntes, els navegants i les puntaires. A la voreta del mar, l'Agnès se'n va treballar quan l'alba punta i sos ulls en plor desfet van mullant el coixinet on fa la punta. Enyora a son aimador que sembrant son tendre cor dolça esperança. Son plorar amarg i ardent no és pas de penediment, és d'enyorança.
Fa 5 anys que ell va deixar la vila d'Arenys de Mar i sa promesa. La pobresa el va espordir i Amèrica va partir cercant riquesa. A l'acabar la Guerra Civil, la punta artesana va perdent importància. Als anys 50 i als 60 del segle XX, negocis com el dels castells o el dels Artigues van desapareixent a causa de la pressió de la indústria i les noves formes de vida. Tot i així, pels carrers d'Arenys encara es podran contemplar nenes fent puntes. Vull que quedi ben clar que si per la meva part, com a creador del museu, vaig suggerir-ne la ubicació a la vila d'Arenys de Mar, no fou pas res arbitrari, sinó ben conscient, per estimar i entendre que dita vila d'una manera singular hom li deu la divulgació, el coneixement i la valoració de la punta al coixí. Són les paraules de Frederic Marès i de l'Eubol, fundador del Museu Marès de la Punta. És el 13 de març de 1983 quan aquest es funda amb la presència del conseller de Cultura Max Kanner i el president de la Generalitat Jordi Pujol. Arenys de Mar pren el compromís de mantenir la riquesa artística de la punta. L'any 1988 és director del Museu Jordi Palomer, que amb el suport de l'Ajuntament d'Arenys de Mar organitzen la primera Diada de la Puntaire per recuperar per un dia els carrers d'Arenys de Mar plens de puntaires i remors de boixets. Aquesta idea es repetirà any rere any a una ciutat diferent de Catalunya. També per iniciativa seva es funda l'Associació Catalana de Puntaires i ell en serà el seu primer president. La nostra vila, zona d'interès artesanal en l'art de la punta, juntament amb Arenys de Munt, té molt present aquest passat vinculat a la punta artesana i està disposada a fer un pas endavant mantenint la nostra identitat cultural i el compromís amb una artesania que creiem pot ser una eina de futur i cohesió. Plourà. L'àvia Montala desa el sol a l'armari del mal temps entre puntes de mantellina fetes per vitets de cigne. Salvador Espriu, cementiri de Ciment.